Manem? Sí. Aquesta sardana ja sabeu que té el nom de Lleida. Lleida composada pel mestre Albert Morros Vidal. Lleida, tornem-ho a dir. L'altre aplaudiment ben fort és per l'Albert. L'Albert és un home que era un fuster del poble, el sabria. I com veieu, un bon fuster i un bon compositor. No ha composat solament aquesta sardana, té una altra coseta més. Però jo crec que una mica sí que ell podrà anar donant i té una satisfacció molt total. El no diguis res, jo no diré res, Només ho deixo aquí. Albert, ara digues dues paraules. Primerament, agraïm a la Rosa Maria Guat
celebrar aquesta meravella de la societat, cosa que ja és bastant difícil, perquè clar, però la cosa de la meravella ja és més fort. Us felicito, que s'aplaudin, i llavors, doncs, vostè. Ja ens en dirà alguna. Ja ens en dirà alguna. Que serà més del cap. Això volia sentir, estava segur que ell té alguna altra de preparada, i que ara la prepararan i la farà amb molta més il·lusió i més sabent que és treballar la sardana. La nostra entitat també ha volgut avui, perquè la Cobla Meravella, ja que ens ha obsequiat amb aquesta interpretació, de tenir un record de la nostra entitat, símbol de la nostra entitat. Ja sabeu que a la samarreta hi tenim aquests ninotets que al seu dia el mestre artista Josep Sala, que ja no el tenim entre nosaltres, però que molt generosament ens va fer aquest disseny per posar la samarreta, i el vàrem aprofitar també per fer aquests trofeus que el donem quan tenim concursos de baldufes, de sardanes, perdó, també fem de baldufes, esclar, quan fem sardanes, i també aprofitem per donar-lo com un record d'aquells entranyables que podem tenir en un moment donat. Aquesta vegada, per la Cobla Meravella, que el podeu guardar en nom nostre. Moltes gràcies. Molt bé, que tinguin un record de la nostra entitat. Bé, ja hem fet l'estrena, perdoneu que hagi dit baldufa perquè s'està costant el dia del concurs de la baldufa. La nostra entitat també organitza el mes d'agost. Era de set, aquesta serà l'última amb la seva repetició. I després, tot seguit, farem el sorteig. Som-hi, compteu. Vine.